Bé, avui el que fem és portar a consideració del ple una proposta de carrils bicicleta centrals per donar sortida a un tipus de mobilitat que és una mobilitat, pensem, post-Covid i d'emergència. I per no veure'ns abocats una altra vegada al transport privat unipersonal, que és aquell transport que tots fem servir però que ara s'agreujarà perquè compartir vehicle serà absolutament impossible mentre duri la crisi sanitària i els aforaments del transport públic doncs, es veuran reduïts. Per tant, és una solució absolutament complementària a tot el que hem estat parlant fins ara, és una solució de fàcil implementació i és una solució a la mobilitat urbana d'una ciutat com que doncs, té un desnivell que així ho permet. No ens podem permetre, per salut, per sostenibilitat ambiental, tornar als nivells de contaminació d'abans de la pandèmia. I, per tant, per això proposem un carril bicicleta central que permeti la mobilitat entre la Solfa i la Rodona, amb una branca també enllaça al polígon industrial de l'Avinguda dels Catalans i l'Avinguda Europa. Tota proposta es basa en uns carrils de senyalització provisional de baix cost, que serien econòmics, fàcils d'implementar per donar solució a una mobilitat d'emergència i que serien operatius en un període curt de temps. Vivim una ciutat, dèiem, de poc desnivell i no tenim encara una unitat en bicicleta garantida per l'ús diari, per anar a treballar, per anar a l'escola o per anar als equipaments esportius. I, per tant, ara cal fer una opció per capgirar aquesta situació. Es pot fer amb la seguretat necessària, amb col·laboració de les entitats relacionades amb la mobilitat de la ciutat, tant amb els ciutadans afectats, postressats, d'execució. Olot no té una gran extensió ni tampoc presenta una gran dificultat per dissenyar un carril central com cal. És un model que implementen a moltes ciutats del món i que ha transformat la mobilitat en una setmana en ciutats veïnes, també com Vic, que caminen en aquesta direcció des del seu últim ple. Paral·lelament, i així ho diguem en els acords, integraríem algunes propostes de la moció anterior, proposaríem també la taula de mobilitat, una taula que podria començar a caminar en uns dies, si hi ha voluntat política, i que podria anar contemplant els traçats i les propostes tècniques d'aquesta proposta i treballar la resta de reptes relacionats amb la mobilitat de la ciutat de Solla. En aquesta taula doncs, hi participarien tots aquells col·lectius implicats en mobilitat, els tècnics de mobilitat i també de seguretat. Per tant, ens trobem en una oportunitat que diem d'or per millorar els hàbits de mobilitat i convertir Olot en un referent de qualitat de vida. Un canvi possible, molt necessari, però un model de ciutat que gira a l'entorn de les ciutats, la sostenibilitat, el benestar social i que deixa enrere lògiques doncs, de transport del segle passat. I en això doncs, prioritzar bicicleta i en global els vehicles de mobilitat personal com a mitjà de transport quotidià és clau per preservar la salut de la ciutadania, la qualitat de vida, com dèiem, i ara mateix, amb el baix nivell de trànsit de la ciutat, que veurem quants dies s'aguantarà perquè va augmentant dia a dia, doncs tindríem una situació ideal per començar a fer acció. I en això, doncs, fer-ne doncs, aquest escenari ideal per donar els acords que proposem. No els llegiré la llista d'acords, són pocs, són 5 acords, són molt concrets, parlen d'accions molt concretes i amb una temporalització molt concreta. Seria un canvi de mobilitat real que llavors, amb tot el que vostès han exposat, evidentment podria complementar-se, millorar-se, però ara mateix sortir d'un problema a la ciutat d'Olot que ve una mica, com dèiem, doncs, és una mica el no haver fet els deures abans. Però bé, aquesta és la nostra proposta i, per tant, doncs, la sometem a la seva consideració. Seguim amb el mateix tema. En aquest cas, com ja vam haver vist els companys d'Esquerra, el document base, en molts sentits, és molt similar al de la moció anterior. En aquest sentit, també l'experiència de Vic crec que ens ha ajudat, ens ha inspirat a perfilar i a millorar això. Per tant, en primer lloc, és molt positiu aquesta anàlisi compartida. I en aquest sentit, una mica a nosaltres potser el que ens ha faltat una mica és el punt aquest d'anar una mica més enllà, no? I pel que fa al tema de la... Perquè en aquesta moció en tot moment es parla de la bicicleta i no s'entra en tanta profunditat, o una cosa que no és que sigui molt, molt vital, molt important actualment, però no es parla tant dels vehicles de mobilitat personal, la resta de vehicles. No se'n parla, però no és que no es tinguin en compte, perquè recordo malament en algun ple anterior Esquerra Republicana precisament va presentar una moció que feia referència a això, a l'ús del patinet elèctric.
Llavors, en aquest sentit, nosaltres a nivell nominatiu ens agrada més el concepte de carril de vehicle de mobilitat personal, però així s'engloba més diversitat, entenem provisionalitat, però apostem i apostaríem, no només nosaltres, sinó entenc que tothom, que aquesta provisionalitat esdevingui permanent, esdevingui futurible, i en aquest sentit valorem molt bé el fet de que hi hagi la taula de mobilitat per seguir desenvolupant, ja no només aquesta, sinó totes les que es puguin anar produint. I votem a favor. Nosaltres també votarem a favor, però un sí crític. Crític perquè, li he dit abans, senyora Bernades, en tot cas, fèiem l'introducció de la moció, parla molt del Covid-19, de les mesures que s'han de fer. Jo teníem entès, nosaltres com a grup municipal, doncs, que aquests temes els discutíem a la taula de partits i, per tant, eren propostes que podien fer conjuntament tots els partits polítics per tirar endavant l'Ajuntament. En tot cas, doncs, bueno, sí que estem a favor de la majoria de filosofia que diu la moció, d'en Pedra, etc. En tot cas, potser no estem d'acord amb algunes d'aquestes fels molt ràpidament, perquè tècnicament és molt difícil i és molt complicat, i a més això no garanteix la seguretat dels ciclistes, i en tot cas sí que doncs, votarem a favor. Però sí que, fent referència també al que deia abans el regidor, en tot cas jo penso que el que s'ha de fer, molt de material que hi ha a l'Ajuntament, hi ha molts estudis, l'Ajuntament hi ha pla de mobilitat, vam aprovar també ja els bicis de la ciutat, és a dir, hi ha molta cosa ja aprovada, ja feta, que per tant no hem de tornar a fer, eh? I per tant, si podem estudiar recursos de temps i també econòmics en aquest sentit, doncs millor que millor. En tot cas, en 8 anys, com li deia abans, hem fet 100 metres de carrils bici, doncs ara no ve d'un mes, ja ens esperarem. Per tant, parlem-ne, fem-ho bé i tirem endavant aquestes propostes. Bàsicament, doncs, seria això. Li votarem a favor, però no, en el sentit aquest, ens sap greu que no s'hagi parlat a la taula de treball dels partits de l'Ajuntament. Gràcies. Val. Si el senyor Josep Guix es decanta, diguem-ne, per un sí crític, i ja els hi avanço que nosaltres ens posicionem amb una abstenció positiva. Val? Ens abstenim en el sentit de reconèixer precisament aquesta voluntat que té el grup municipal d'Esquerra Republicana, tal com he esmentat abans, d'apuntar en la mateixa direcció. Però em sap greu, eh? No hi podem votar a favor perquè precisament hi ha, diguem-ne, elements que considerem essencials. Perdó, em senten tots? Perquè veig que hi ha algú que no em sent. No, en tot cas, ara he perdut el fil del que estava dient. Sí, en tot cas, hi ha elements que siguin essencials per iniciar aquest procés. No em repetiré perquè, de fet, la mateixa exposició que he fet per valorar la proposta de moció de la CUP seria tornar a exposar els mateixos arguments i tampoc vull cansar, diguem-ne, amb aquest ple que és ja una mica llarg. Jo veig que també que el senyor Josep Guix ha de marxar, que ha esmentat que estava molt cansat, no? Els arguments serien els mateixos, però bàsicament seria dir, hi ha un tema de seguretat, val? Hi ha un tema de provisionalitat, aquest concepte de provisionalitat jo em sembla que hem de ser més agosarats i hem d'anar cap a la cosa definitiva, però també hi ha curiositat. I aquesta curiositat descansa sobre dos arguments. Un, sobre la seguretat de fer una mesura provisional, és a dir, si es fa una cosa provisional hauria de ser molt segura, i si es fa una cosa molt segura no es pot fer de manera immediata. No? I després, un altre element de seguretat és que quan implementem una prova pilot, hem de garantir que aquesta prova pilot tindrà èxit. No? I per tant, tampoc podem donar, donar peu, a la improvisació. Si permeten una petita anècdota, jo quan era adolescent vaig estar treballant cotxes d'aprenent i l'oficial primera em deia, sobretot quan hi havia molta urgència en arreglar un cotxe, deia, ell era de Mollina, era de Màlaga, parlava en castellà, sempre em deia, Jordi, vísteme despacio que tengo prisa. No? És a dir, davant d'una situació d'urgència com és l'OTAN, ostres, pot ser que fem les coses, diguem-ne, ben raonades, ben pensades, amb el sí de la taula de mobilitat, no? I trobo que la proposta d'Esquerra Republicana ja ens és útil per això. No? Però l'agafem, ens l'emportem, no? I la tractem entre tots. No? Hem de pensar també que implementar un tipus, suposo, només a tall d'exemple,
L'itinerari que es proposa del Parc Nou al Parc dels Ocells suposa eliminar 201 places d'aparcament, a més d'haver de treure contenidors. Això afecta zones de càrrega i descàrrega, places reservades per a persones amb mobilitat reduïda. I així es podrien continuar totes les propostes. Per això dic que ara comprometre'ns, diguem-ne obertament, i, no, i estem a favor d'aquesta moció, ostres, no ens encaixa amb la manera que tenim d'atendre la situació. Però com que també veiem voluntat d'apuntar a la mateixa direcció, doncs, no votarem en contra d'un moment, sinó que ens estudiarem. Gràcies, senyor Güell. Senyora Bernades, vol... Sí, només breument. Bé, enllaçant amb el que diu el senyor Güell, li vaig reiterar amb ell i sé que també ho vam explicar, que la proposta de traçat exacte no és senzillament una proposta sotmesa a criteri tècnic, evidentment, i que, per tant, doncs, tota aquesta modificació de carrers determinats que ell explica, doncs bé, és senzillament a valorar per als equips tècnics. El senyor Guix, el divendres que vam fer la reunió de la taula dels grups municipals, era un punt que hi havia, sí que ho vam portar i ho vam estar comentant allà, i justament va ser d'on van sortir una sèrie d'acords, i per tant, doncs sí que hi era, el divendres ho vam portar justament a la taula aquesta. I bé, moltes gràcies a tots per les seves consideracions, la veritat és que la nostra voluntat és que això camini i camini decidida, que no tornem a estar d'aquí una colla d'anys sense tenir aquesta feina feta. Evidentment que la mobilitat de la ciutat té molts més reptes, té moltes més complicacions, el TPO, però per tant la diferència entre aquesta moció que nosaltres avui presentem és aquesta, és la possibilitat de immediatesa, amb tota la seguretat del món, ho torno a dir, que la paraula provisional fa referència al tipus de pintat, tècnicament així s'explica, i per tant, doncs, senzillament, en aquest cas, en pocs mesos, doncs, podríem tenir una mica més de mobilitat i llavors podem continuar fent la feina. Tant de bo aquesta feina es hagués fent els últims anys i ara ja estiguéssim doncs, debatent justament això, aquests traçats, aquests projectes, i per tant, però com que mai és tard i els temes d'emergència climàtica, com és deixar els vehicles al màxim possible i fomentar aquesta mobilitat saludable, doncs en aquest sentit sempre hi serem i l'han tot el que calgui per fer d'una altra ciutat amb molta més qualitat de vida. Moltes gràcies. Senyor Guix. Per al·lusions, el senyor alcalde, el senyor Güell m'ha dit que jo havia de marxar. No m'he posat res a l'agenda perquè ja sé que hi ha gent que li ha donat molt de parlar i per tant no m'he posat res a l'agenda. El que passa que més de 2 milions d'accés online, ja veig les cares dels alumnes que estan aquí en aquesta sessió que ja estan molt cansades. Per tant, només dues coses. Que bé que tothom estigui ara d'acord amb la bicicleta, a veure si per dir-ho amb l'exemple, veig molts regidors pel carrer amb bicicleta, serà interessant això. I l'altra cosa és que, bueno, potser doncs, de cares aquí al principi de curs podem fer algun tram, ja senyor Güell, per tant hi ha molta cosa a l'Ajuntament, i com li deia abans, de documentació, de projectes ja aprovats i fets i que es podrien desenvolupar, per tant, si tenim alguna cosa feta abans del principi de curs seria fantàstic. Moltes gràcies. Molt bé, doncs portaríem la moció a votació. Vots a favor d'aprovar la moció d'Esquerra Republicana? No hi ha vots en contra, però sí que hi ha abstencions. Per tant, es donaríem la moció per aprovada. Partem a l'últim punt de...